va tindre una idea, que va ser querer pensar en el temps de la Revolució Francesa. Pensar que les dones tenien drets i pensar que els homes tenien drets. Va escriure aquests textos defensant a les dones i efectivament va acabar en la guillotina. Aquí són els seus textos i la seva desgraciada i desdichada història. També les actes del procés a Giordano Bruno. Giordano Bruno va acabar en la foguera precisament per raons diferents en un moment molt complicat de la nostra història. I el porte perquè l'edició és de Julia Benavent. I dues coses més. Una biografia primera de Natalie Barney, probablement una de les dones més seductores i interessants del pas del segle XIX al XX, i una pintura que Rosa Torres. I així damunt, vull deixar així perquè puguen consultar-lo vostès, un muntó de llibres molt interessants. Les recomano especialment els escrits valencians del pare Pere Esteve, divertidíssims. Són sermons que caldria obrir el llibre i llegir algun. No ho faré perquè en aquest moment és el llibre de Francisc Cardel que tenen que presentar i molta gent a parlar i per tant no voldria consumir més temps. Sí que les suggerís, les recomane dues coses. Una, hem publicat la biografia i vida de Vicente Salvador Gómez, un pintor valencià oblidat del segle XVIII, que així recuperem en aquest llibre. Igual que recuperem l'arquitectura valenciana de 1700. Se n'adonen vostè, sí, n'hi ha més llibres i més. Això és només el que hem presentat en la Fira del Llibre. El ritme editorial nostre és molt alt, però principalment és alt el ritme d'estudis i d'investigació. En tota sinceritat, desitjaria que l'institució que ara tinc l'honor de presidir, de dirigir, el president és el president de la Diputació, de dirigir, durarà molt de temps, perquè té un catàleg de resultats realment impecable i que al que se dirigeix ara el somnis i realitat, l'Horta Medieval. Si no estigués la institució Alfonso Magnànim, hauria que crear-la precís perquè té que existir un lloc on els investigadors, on la gent de la universitat pugui aportar els seus treballs i deixar-los. Per tant, permetre's que estigui oferint-los aquests llibres, que es deixi així per si algú vol consultar-los, i recordar-les que estem en una de les institucions més importants d'Espanya i que funciona molt bé. Moltes gràcies.